I 44 persones han estat rescatades avui diumenge per salvament marítim a la mà del Boran, a les costes andaluses, quan viatjaven a bord de dues pasteres. Aquest és el moment en què els migrants han estat traslladats a terra al port d'Almeria. El rescat el va posar en marxa salvament marítim a partir d'una telefonada feta des del Marroc que alertava de la sortida d'una pastera des de les costes de Nador. Les dues embarcacions localitzades posteriorment transportaven 39 homes i 5 dones d'origen magrebí i subsaharià, tots en bon estat de salut.